Bé, estic molt content, sobretot per totes les meves jugadores, per tota la gent que ha omplert el Palau avui, que donava goig un altre dia. Avui un dia especial pel club amb la presentació de tots els equips. I bé, estic molt feliç per tota la gent que rema dia rere dia perquè això sigui possible. Com dic, les principals protagonistes, totes les jugadores, tot el meu staff, que no ha deixat de treballar ni un dia, els dies bons i els dies que hem patit dies dolents o cops forts als últims minuts. Per tant, molt feliç per tota la gent que forma el club, des dels més petits fins als més grans, i molt orgullós del treball de tots. Hem demostrat que som una gran família i que estem fent bé les coses. Sí, completament d'acord. Ens tornava a visitar un equip d'Eurolliga, un dels millors rosters també de la competició, tot i tenir avui les dues baixes de la Sílvia i de la Resingerova. Penso que hem fet un partit molt sòlid, com bé dius, no hi ha hagut cap moment d'altibaix com estàvem acostumats a veure aquí al Palau, no? Moments de fallida, de mentalitat, d'energia. Penso que hem fet un partit molt complet, hem guanyat els dos primers quarts, hem empatat els dos últims i en tot moment, menys alguna acció final que ens han entrat una mica els fantasmes, però hem estat molt sòlides darrere, hem estat fent un treball increïble, les 11 jugadores que han participat, i a nivell ofensiu, doncs bé, torno a dir-ho sempre, destaquen molt l'estadística algunes jugadores avui, com pot passar cada setmana, però el treball de l'equip és el que ens porta a ser un equip molt difícil de batre i esperem que això sigui el principi d'una reacció de constància, de saber estar, de saber fer com a grup, que hem demostrat que hem tornat a aixecar-nos després de la patacada de l'altre dia i res, agrair a tota la gent que ens ha donat suport i descansem uns dies i ens veiem el dia 5 per afrontar el partit d'anada contra Benfica. Molt content per tothom. Esperem que sí, ens hem d'agafar això, ens hem de seguir el treball bo que estem fent el dia a dia, seguir millorant i madurant aquests finals de partit que ens han costat més d'una victòria aquesta primera volta, que no ha sigut la idíl·lica que tothom voldria, la gent del club, jo el primer com a cap visible com a entrenador de l'equip, però estic segur que seguirem pencant, seguirem millorant i mirarem de que no es tornin a repetir aquests finals que hem patit. Repeteixo, no és la primera volta que tothom volia. Hi ha una part meva com a entrenador que l'assumeixo, però penso que també hi ha hagut molts factors que s'han alineat perquè no tenir aquesta sort, però un cop més el treball de totes les jugadores està sent increïble, el treball de l'estaf està sent increïble i aquest club segueix mereixent aquestes tardes aquí al Palau perquè hem patit molt aquesta primera volta i un dia com avui ens ho mereixíem tots.